El profe, se está mojando todo esto. Ara, comença. A ver, qui mou el cos, mou el cor. Qui mou el seu cor, mou les emocions. Qui és capaç d'emocionar-se i qui és capaç d'emocionar ha trobat la clau del misteri miracle de l'educació. El múscul que no s'exercita s'atrofia. Per això sabem de gent que no se'n recorda de riure. I el mateix passa amb el cervell. Qui no repassa, renova, malbarata i juga amb els seus pensaments, costums i coneixements fàcilment per l'agilitat necessària per entendre un món que en canvi permaneix. A més, i això sí que és una gran pena, per el plaer de crear, el goig de viure i el privilegi de compartir. Així que, veieu, veniu! Veieu, veniu! Per què ballem descalços? En els principis del segle XX comencen a aparèixer altres artistes del món de la dansa que es pregunten per la seva expressió. En aquell moment, la dansa clàssica gaudia d'un vocabulari específic i un públic entès que l'apreciava. Però aquesta tècnica era una solució per mostrar els sentiments. Isadora Duncan, 1878-1927, no estava en contra de la dansa clàssica, però sí de la tècnica, ja que no permetia que el moviment sortís lliurement. Va ser la pionera de la dansa moderna, que després s'anomenarà dansa contemporània. Admirava les danses de la Grècia clàssica i per això quan sortia a ballar sempre portava una túnica llarga. Per a ella era molt important anar descalça perquè el contacte que li oferia el terra era la seva energia. Ballava a partir de la improvisació i el seu moviment venia directament del que sentia. La naturalesa era la seva font d'inspiració i el seu tema principal. I així és com tota una generació de creadors que no venien de la tradició de la dansa clàssica s'interrogaven per a trobar una altra forma de ballar. Molt bé, perfecte.